tenia 20, 21, 22 anys, anava a molts esdeveniments i a mi m'agrada molt la gent que emprenia el seu negoci i a més jo sempre he somiat amb el meu. Llavors, una vegada acabada la carrera, he començat a treballar un temps i a l'acabar dic, és el moment ara de començar el meu negoci. Llavors, relacionat amb aquest cas, com porto anys al món de la comunicació amb Clubs d'Oratòria, he decidit tirar pel màrqueting digital i específicament per la creació de pàgines web. M'ha anat de perles perquè gràcies a aquest ajut he estat un temps formant-me, donant-me a conèixer els esdeveniments de networking i també gràcies a això he pogut llançar el meu negoci d'una forma eficaç. Ara que estic descobrint aquest negoci, com funciona ara i estic creixent, sí que continuo per aquesta via. Una de les parts és especialitzar-me en una part a conferencistes i persones que tenen una marca personal potent i també en un futur ampliar serveis.